El Departament d'Interior i el Servei Català de Trànsit han presentat una trentena de mesures per evitar accidents a l'autopista AP7. Des de l'eliminació dels peatges, el trànsit ha incrementat més d'un 30% i han pujat també els accidents i les retencions. D'entre totes les mesures presentades hi ha, per exemple, la construcció de carrils addicionals per valor de 14 milions d'euros i un d'ells serà el que va entre la Roca i Hostalric, un tram molt carregat de trànsit, sobretot els caps de setmana. També hi ha la limitació 100 km per hora en el tram de 5 km que va de Martorell a Gelida. Es tracta d'una prova pilot que, de funcionar, s'extendria també algun tram de la comarca del Vallès Oriental. Ens facilitarà que no hi hagin aquests accidents, ens millorarà la fluïdesa del trànsit i ens millorarà la seguretat viària. Això, d'entrada, mirarem aquests 100 km per hora. Si no és suficient, prendrem també altres mesures de reducció, en quan les densitats siguin molt més altes, reducció de la velocitat fins a altres límits de velocitat. I a l'hora d'estendre-ho en altres zones, això ho hem d'estudiar quan tinguem els resultats de la primera prova pilot, que serà aquest tram de 5 km.